Creu en els miracles i els teus sentiments es faran realitat. Ets tan cruel, tot i que no hi ha miracles en aquest món. Estic segura que deus odiar-me pel que vaig fer. Sí que t'odio. Les espines de la mort. El següent! Quina passada, la capitana és increïble. I quan fa el moviment pel toixer, està esplèndida. El següent! Aquest moviment ja ha tornat a superar un nou nivell. La Juri cada vegada millora més. El següent! No obris així la guàrdia. Això no fa per tu. Ho sento molt. Ja estàs llest? Ara la llenço. Endavant! Té. Gràcies. El temps que queda dediqueu-lo a fer les pràctiques que teniu assignades. D'acord, Juri. Hola, bon dia, bon dia. Vinga, guàrdia, enrere. Sí, enrere, vinga. Vinga. O sigui que tu ets amiga de l'Arisugawa. Sí, em dic Shiori Takatsuki. Fins a 8 vaig estudiar a aquesta acadèmia, però per un seguit de coses vaig marxar. M'acaben de traslladar una altra vegada aquí i avui mateix he començat a viure a la residència. Acabo de tornar. M'alegro molt de conèixer-us. Nosaltres també ens en alegrem. Sí, i aquest es diu Chucho. Que simpàtic. I dius que coneixes la Juri, oi? Fa molt de temps que la coneixes? I tant. Més que amigues de la infància, es pot dir que nosaltres dues hem crescut i hem estat tota la vida juntes. La Juri sempre ha estat una noia meravellosa. Tan forta, és magnífica. Ja sé què vols dir. Ella sempre em protegia. La Juri era la meva única amiga. Si hi havia alguna persona al món en qui podia confiar de tot cor, era ella. Però ara és tan diferent, no hi podré tornar a confiar més. Shiori. Oh, quina vergonya, no em pensava que us explicaria coses tan personals. No tinc cap companya d'habitació, de manera que si em veniu a veure em farà molta il·lusió. No t'he advertit que anessis amb compte en agafar-la, mamilla? La més vella de les roses també té les espines més perilloses. Mikami. Ho has fet expressament, oi? Les necessitem. És molt important que aconseguim les espines d'aquesta rosa, no? Sí que ho és. Si aconseguim les espines de les roses més velles i més perilloses, podrem vèncer l'Utena Tenjo, tu ho has dit. Però com podrem agafar les espines? Si no anem en compte, tornarà a passar això. És molt fàcil. Les roses també tenen un enemic natural. Sí, uns insectes. I faran efecte en aquesta rosa? Ja està, tot a punt. Aleshores la teva germana va desenvainar una espasa del teu cos? Exacte. Aquella vegada la meva germana portava a la mà un emblema de la rosa negra. Ja ho entenc. Al teu informe menciones que, a més del Consell d'Estudiants, hi ha una altra força que vol aconseguir la núvia de la rosa. Sí, en efecte. Doncs no m'ho crec. Però és veritat, i pensa que, a més, no serà un enemic fàcil de vèncer. Doncs si ho sabies, com és que tot i ser membre d'aquest Consell d'Estudiants vas abaixar la guàrdia? Però és que no m'ho esperava, m'has de creure. Una cosa, sempre estàs fent això amb el cronòmetre, em pots explicar què vol dir? Què, ja ha acabat l'interrogatori? Ei, espera, canviant de tema. Com et vas sentir, digues? Què vols dir? Ho saps perfectament. Què et va fer mal?
Ei, escolta, em penso que val més que parlem d'altres temes més importants. No ho creus també, Juri? Sisplau, Juri. Sí, pot ser. Em sap greu, però he de deixar-vos. Avui he de marxar abans d'hora. Des d'aleshores, l'única persona en qui ell pensava era en tu, Juri. Però no me'n penedeixo d'haver-lo allunyat del teu costat d'aquella manera. Estic segura que deus odiar-me pel que vaig fer. Juri? D'això m'agradaria parlar amb tu una estona. Espera! T'ho prego, Juri! Oh, sisplau! Vull dir-te una cosa. Al final ho hem deixat córrer. Però sé que això no esborra el fet que jo te'l vaig prendre per la força d'una manera tan indigna. I això és una cosa que no es pot perdonar mai. Tot i que encara ara no deixo de pensar que m'agradaria tornar a aquella època tan feliç. Resulta que quan he tornat me n'he adonat que en aquesta escola, vagi on vagi, tot és ple de records. Era tan feliç en aquella època. Jo, tu i ell, tots tres sempre junts. Era això el que m'havies de dir? Si és així, me'n vaig ara mateix. Oh! Abans vull deixar una cosa ben clara. Vull que sàpigues que jo mai no he sentit res especial per ell. Ni ara, ni aleshores. Què? No, mai vaig estar enamorada d'ell. De manera que no tens cap raó per tormentar-te més. Si això que dius és veritat, de qui és la foto que portes al teu penjoll? Que encara el portes amagat sota la roba ben a prop del teu cor? Ets tu? Era la Shiori amb qui estaves parlant allà fora, oi que sí? I què, si ho era? No sé ben bé què us passa, però per què no la perdones? Al cap i a la fi, la Shiori és una bona noia, no? No éreu tan bones amigues abans? A més, es veu que ella hi confia sincerament en tu. Ets clavada a la Shiori, ho tenen. Oh. Ets d'una innocència tan cruel. Què vols dir? Escolta, no et fiquis on no et demanen, sents? Oh. Però què es pensa? No m'ho pensava, de debò. Com pot ser que sigui tan tancada la Nisugawa? Per començar, no calia que em parlés d'aquella manera. Jo no li havia fet res. Tu ets com aquell jove Ganimedes d'Aquari. Tu, tan innocent i tan pura. Però aquesta innocència teva pot ferir els altres. Hauries d'anar amb compte. És increïble, ella també m'ha dit el mateix. Tothom té alguna cosa que no vol que els altres sàpiguen ni toquin de cap manera. No ho sé, potser tens raó. Creu en els miracles. Creu. La rosa noble comença a patir els efectes del verí dels insectes. Sí, i de seguida ens oferirà les seves espines. La meva feblesa era que mai he estat capaç de llançar la teva foto. Però jo no hi crec en els miracles. Ah, sí? Doncs no m'ho va fer. Us dic? És tan maco. No sé si creure. Jo tampoc.
Que estrany, potser deu haver entrat algú. Oh. Ostres! Oh. És el penjoll de la Juri. Per entrevistes ompli l'imprès. Ompli les següents dades. Jo, des que era una nena, he odiat la Juri. Té tant de talent, és maca i tothom se l'estima. Justament aquesta és la Juri que tant envejo. Això mateix, que jo m'enamorés d'ell, va passar perquè volia prendre la Juri el que més s'estimava. Aquesta és tota la veritat. Per això. Aprofundeix més. No, això no és cert. La Juri sempre ha estat tan amable amb mi. Però la veritat és que sóc jo qui ha estat una imbècil. Em pensava que si era tan dolça amb mi era perquè li feia llàstima una inútil i una desferra com jo. N'estava segura. Que miserable. L'únic que desitjava era canviar la meva relació amb la Juri. Però és que quan li vaig prendre només em vaig convertir en algú encara molt més miserable. Malgrat que era el que més desitjava. Però ara estic a la seva mateixa alçada. No he guanyat. Era jo qui sempre ha estat al cor de la Juri. Sóc jo qui ha guanyat. I aquesta n'és la prova. I ara què puc fer? Estic tan contenta de saber el secret de la meva amiga que no me'n puc estar d'alegrar-me'n. Aquella noia s'havia de fer un fart de patir tota sola quan mirava d'amagat la meva foto. Aquella noia és la Juri. Que patètica. No, de cap manera. Per què quan em miraves ho feia sempre amb aquells ulls? Per què? Per què ha acabat tot d'aquesta manera? Ja ho entenc. Suposo que no tens més remei que revolucionar el món. El camí que has de seguir ja està llest. On sóc? Ets la Shiori? Ah, sí. I ara què vols? Això és teu, oi? Per què el tens? Has mirat el que hi ha dintre? Si m'ho haguessis dit, t'hauria donat una foto més bonica. Que maca. M'agrada tant veure l'expressió dels teus ulls quan pateixes. Shiori, no et burlis de mi. Tothom es pensava que tu eres més forta que ningú, però has caigut tan avall. Aquell que està promès. T'espero aquest vespre al Coliseu dels Duels. Extra, extra, extra! Estic acabada. Ho havia mantingut en secret, però tothom se n'ha assabentat. Tranquil·la, no t'has pas d'amoïnar. Em vull morir. Ningú es pensa que sigui pas tan vergonyós, n'estic segur. De debò? I tant que sí, tothom en porta de roba interior de llana. Però és que tu portes 3 calces alhora! Sí, estic completament perduda. Jo, que sóc considerada la més elegant i ben vestida. Com pot ser que porti calcetes de llana? I a més, em portes 3! Si continuo així, no em podré casar mai. Què puc fer? I si te les treus?
Guanyaré aquest duel i executaré la núvia de la Rosa. Ho juro per aquesta rosa negra. Però per què ho fas? Aquesta sóc jo, l'autèntica Shiori. I aquest és el meu veritable ésser que sobrepassa la llum. I no la fracassada que vivia a l'ombra de la figura de la Juri. Sí, qui ara domina la Juri sóc jo. El poder per revolucionar el món! Per què? No deies que te l'estimaves tant, la Juri? Perquè ara ho sé. Per què? En realitat la Juri no és com tothom es pensa que és. I jo sóc encara més forta que ella. Què significa això? Aquest moviment és com si lluités amb la Juri. Sembla que ja comences a entendre-ho. Et felicito, però per tu s'ha acabat tot. Un altre fracàs. Però encara tenim el verí d'aquells insectes. Potser tindrem una altra ocasió per fer-lo servir. Carai, que fort, Shiori. Però per què has ballat amb el xicot que tenies? Digue'ns-ho. Ho voleu sentir? I tant, digues, digues. No sé si us ho he de dir. No sé per què, però trobo que la Shiori sembla una altra persona. Sí, vol dir? Sí, però... Aquella noia no ha canviat gens, li asseguro. Però això és massa, no trobes? Sí, ho diu la veu de l'experiència. Bon dia, Juri, com estàs? Hola. I després què va passar? Doncs mira, aleshores li vaig dir, què et creus que fas? De debò? Creieu que em vaig passar? Què dius? Ben fet, noia. Quina passada. Al final ja torna a ser a les meves mans. I pensar que un cop vaig ser capaç de llançar-lo. Per què sóc tan incapaç de ser forta?
の時間、大人の話、大人の店、大人の世界。どうしたんですか、ウテナ様。大人になると子供の頃のことを懐かしく思うって言うけど、子供は早く大人になりたいと焦るよね。なんて思うのもまだ僕が子供だからかな。あら、ウテナ様、私はもう大人ですよ。え、その大人ってどういう意味？次回、少女革命ウテナ、ミツルもどかしさ。絶対運命、目視録。